Bona tarda a tothom. En primer lloc, també donar les gràcies per donar-los l'oportunitat d'explicar la feina feta i també especialment a l'IMPU per l'acompanyament, perquè són treballs que jo crec que tots nosaltres estem d'acord que no són treballs que fem cada un dels equips, sinó que hi ha molta feina, moltes reunions, moltes visites, molt de seguiment, i és en aquesta feina de diàleg i de fronton que acaben com modelant-se cada un dels treballs, i jo crec que també entre tots els grups s'ha aconseguit anar muntant un artefacte que ara ja comença a tenir com molt cara i ulls i tenim una manera de fer que més o menys funciona. Per tant, jo avui us explicaré la història de Congrés Indians. Ho faré d'una manera diferent, és a dir, us portaré de la mà de la història, no us explicaré tant les capes i el procés d'anàlisi, que em sembla que ha quedat bastant clar, tant amb els esquemes com ha explicat la Montserrat, i em sembla que la metodologia és clara, i us intentaré anar fent descobrir com aquest paisatge ha canviat, ha anat evolucionant, ha anat resistint i canviant amb les dinàmiques de paisatge que s'han anat subsumint, creant com un palimpsest, i només des d'aquest palimpsest de la història jo crec que es pot arribar a entendre què ha passat aquí, perquè ja veureu que és una unitat de paisatge especialment complexa perquè és molt antagònica i dual, per dir-ho d'alguna manera. Per tant, ens situem a Barcelona, ens situem a les afores de Barcelona, d'un costat, o sigui, senzillament entendre que sempre estem a l'esquena, la Barcelona, la ciutat antiga, el Barcino, aquest l'Àger Provincialis, que seria el Sant Martí de Provençals, que és tota la part agrícola, i just en el límit apareixem nosaltres. També en el límit de Sant Andreu, que seria l'altre municipi. I per què? Què és el que ens marca aquest límit? Doncs una riera, que és la riera d'Horta, que ens baixa cap al mar, i en aquest punt, en aquesta esquena, apareix una identitat una mica mixta de dos municipis en el seu moment, Sant Martí de Provençals, que el veieu en la part sud, i en la part de Sant Andreu, i en aquest punt límit és on trobem el que serà l'inici de Congrés Indians. Per tant, no és un territori que sempre hagi pertingut en el mateix barri de Barcelona. O sigui, en el moment de l'agregació dels municipis hi ha una certa reordenació i després també en l'època democràtica. Per tant, estem en uns terrenys que havien sigut de Sant Martí de Provençals i que ara estan actualment en el barri de Sant Andreu. Per tant, tampoc no és una identitat molt consolidada, cosa que per nosaltres és important per entendre com la comunitat de gent que viu allà també se sent distintivament respecte a ser de Sant Andreu o ser d'Horta, Guinardó, i a la vegada dins de la mateixa unitat es llegeixen dues naturaleses. No és el mateix la gent d'Indians que la gent de Congrés, que fan les seves festes majors per separat una setmana després de l'altra. Per tant, és també endinsar-se en aquesta duplicitat. A nivell geogràfic ens situem, com hem dit, a la riera d'Horta, però ens situem en un punt entre dues rieres, en el fons, la riera d'Horta i el torrent de la Guineu, que es situava en aquest petit muntanyeta que era la Salada, i per tant, geogràficament és molt clar, és un punt entre dues rieres, però també amb un traçat vial que l'estructura, que és la travessera romana, que evita que la gent hagi de passar pel centre de la ciutat i, per tant, acaba sent un dels traçats més importants. Per tant, al final nosaltres comencem a l'estudi des d'un punt de vista territorial, diem el barri, independentment d'en quin districte, de quin barri, en quin límit administratiu estigui ara, sí que hi ha un tema de topologia clara i inicial, que és els tres nodes que configuren aquest triangle que acabaran conformant en el temps aquesta identitat. Aquests tres nodes, els podeu més o menys reconèixer, són els que s'articulen per la trobada del camí de Sant Iscle, que seria Passeig Maragall, que puja cap amunt i se'n va cap a Horta, amb la riera d'Horta mateix. Per tant, un encreuament típic entre traçat i riu. Després, un altre, que seria el de la travessera, amb el torrent de la Guineu, en aquest punt de geografia variable, que era el tornet aquest de la Salada, i el punt 3, que és on ara hi ha el canòdrom, que és Can Ros, que seria la intersecció entre la riera d'Horta
i a Concepció Arenal, que en el fons és la travessera romana. Per tant, són 3 punts, 3 nodes, que són com un patró a partir del qual es va articulant aquest territori. Per tant, node 1 segurament tothom l'identifica amb el tema de cotxeres ja desaparegudes, però ara en forma de gran equipament, però és un punt neuràlgic molt clar. El número 2, aquest punt d'encreuament del torrent de la Guineu i el camí de Sant Iscle, aquí veieu amb les imatges fins i tot com assalta l'aigua amb aquests ponts, però que és la plaça Maragall, que tots la coneixem. Són llocs complicats, són llocs complexos, són llocs de molt creuament de vies i d'infraestructures. I un tercer punt, que seria aquest que relaciona amb aquesta part del canòdrom i Can Ros com a equipament i centralitat. Per tant, a partir d'aquí nosaltres anem vestint una anàlisi que té a veure amb les troballes arqueològiques, evidentment que normalment estan lligades al que eren antigues viles romanes, com per exemple la que estava sota de Can Ros, que en el fons treballen aquest Ager Provincialis que hem dit abans. Per tant, d'aquests paisatges agrícoles es desprenen uns dominis que són els que gestionen aquest paisatge, que en el fons deixen un patrimoni arqueològic, i des d'aquestes grans masies, que també hem fet aquest repertori de masies existents, masies que han desaparegut, es comprèn, es llegeix un paisatge que en el fons aguanta molt estable fins a principis del segle XIX, que és el paisatge que tenim comú amb els companys de la Sagrera. Per tant, un paisatge clarament agrícola, amb una plana bastant clara, veieu que és una zona de la topografia molt clara, venim de la muntanya del Guinardó, que estaria en aquest límit d'aquí, per tant la topografia va descendent, i molt lligat a l'aigua, que és el que feia que totes aquestes explotacions i tots aquests masos de gran tamany, latifundis com Terrallobeta o Can Ros, o petit tamany com Can Xirigoi, poguessin ser autosuficients i cultivar ordi, blat de moro i ser absolutament una petita unitat autosuficient en si mateixa. Per tant, aquest és el primer estadi, les imatges perquè ens fem la idea d'on partim amb el seu patrimoni existent, fins que arriba dos grans gestos urbans, dos carrers de nova planta, traçats, evidentment. Un és la Rambla de Santa Eulàlia, que en el fons és important perquè ens surt de Sant Andreu i ens va fins al que seria Can Peguera, i un que també és important a nivell tangent en el nostre barri, però que també relaciona amb Sagrera, que seria Garcilaso. El fet que es traci aquest carrer de Garcilaso el 1867 per fer-hi passar el pas directe entre la Sagrera i Horta, comença a consolidar un nou teixit urbà al voltant d'aquesta part nord, que és un teixit de petites casetes feta per un promotor, que era el mateix promotor que estava fent tot el barri del Guinardó. Per tant, estem en un moment en què es tornen a borrar aquestes línies de barri. Hi ha molta gent en què aquest primer assentament d'indians no era tan indians com una extensió del mateix Guinardó, mentre que als voltants de la Rambla de Santa Eulàlia apareixen aquestes petites urbanitzacions i casetes que algunes són protegides, com les cases dels tramviàries. Per tant, en un moment concret fem un pas de les masies i d'aquest paisatge agrícola amb un pas d'un primer teixit urbà de caseta menestral, caseta de planta baixa més 1, amb jardinet i eixida, que bàsicament recull molta gent que ve del que era Cuba, que s'havia perdut la guerra. Per tant, al finals de segle hi ha molta gent que ve de retorn, del 98, tornen cap a Barcelona, i per això també hi ha un tema de toponímia, el carrer de Puerto Rico, tots aquests noms de tots els barris del barri d'indians que recorden aquesta gent i a la seva procedència. Per tant, amb aquest petit patrimoni, que entenem que més enllà del que està catalogat val la pena fer-hi referència, hem fet un esforç, diguéssim, de peça menuda, d'intentar buscar continuïtats de façanes en alguns punts concrets o buscar petites edificacions que pel seu interès creiem que val la pena anar recuperant. Després d'aquest moment en què ja entenem com hem arribat a consolidar el barri d'indians, arriba el moment de congrés, que és el gran ovni que els hi apareix en aquest barri, un barri que, si veieu, tenia ja previst una manera de relligar-se amb els dos eixos que hem dit, Garcilaso i Rambla de Santa Eulàlia, i els carrers s'haguessin extès i hagués hagut un cosit del traçat viari com per arribar a cosir aquesta part de Barcelona, si no fos perquè hi ha un gir dels aconteixements molt notori
degut a que el Patronat de la Vivenda comença a preocupar-se exhaustivament de com es farà el reallotjament de molta gent o almenys donar unes vivendes dignes. I a partir d'aquí, amb el Congrés Episcopal, el bisbe de Barcelona, que és el doctor Mondrego, aconsegueix comprar el que seria la finca de Can Ros, per tant, d'aquell node que havíem vist, que era la intersecció entre Travessera i la Rambla i la Riera d'Horta, i comprar una gran extensió de més de 16 hectàrees per construir tot un polígon fet tot quasi bé d'una tacada, però en el fons que la construcció es va movent en 10 anys, per acollir vivenda digna amb les premisses del moviment modern. Llavors, l'arquitecte Soteras, amb un concurs públic que es diu Aire, Sol i Vegetació, guanya el concurs per implantar tot un nou polígon que, com veureu, es va construint per blocs, amb una sèrie de prioritats, començant per aquesta plaça, que és la que potser li dona més el caràcter simbòlic, amb l'església de Pius, que l'acaba fent de fons, però que en el fons és un procés de construcció que comença l'any 54 i acaba l'any 64. Per tant, s'extén molt en el temps i es va deixant com un cert marge perquè canviïn també les tipologies edificatòries que s'implanten. Aquí veiem una mica com el teixit de la ciutat es va intentant tancar, cosir, i com es passa d'aquell paradigma del terreny agrícola que havia quedat, amb les 16 hectàrees d'agrícola que havien quedat com embegudes entre aquest teixit de petita caseta menestral, fins a quedar, primer de tot, obrint aquests traçats d'aquestes vies que s'articulen sobre Felip II, per introduir un nou llenguatge arquitectònic que sobta i xoca molt amb el paisatge que hi ha, la mida, les alçades, el registre, les textures i l'skyline. Per tant, és com un gran canvi. És important explicar que aquesta directriu que s'obre nova és la directriu de l'Eixample Cerdà. Per tant, el que fa l'arquitecte, en el fons, és girar el que serien els traçats dels carrers per seguir les directrius de Cerdà, pensant que en algun moment tot el barri d'Indians anirà desapareixent, igual que desapareix gran part del barri d'Indians sota la traça de Congrés, i anirà adaptant-se en aquesta nova traça Cerdà que ve de dalt. Per tant, això seria la gran peça que podem reconèixer com el barri del Congrés. Aquí es conservaria la Torre de Can Ros, de Ca l'Armera, que és un dels nodes que parlàvem, i després hi hauria la construcció del Canòdrom, que és com l'última peça que li va donant caràcter. Veiem que les imatges de l'ara i del després expliquen sobretot que un polígon que està pensat per tenir una presència, una unitat, uns valors arquitectònics molt conferits a través dels colors, dels teixits, de les dimensions, del ritme, a base d'anys i de la customització que se n'ha fet cada un dels usuaris, perquè les vivendes deixen de ser públiques i passen a ser privades a partir d'un punt, i per tant cada comunitat de veïns té els seus gustos i va arranjant els materials i les seves maneres de fer. Ja veureu després com es va borrant segurament la identitat primera. Les fotos antigues i d'època jo crec que és important recordar-les perquè expliquen tant la velocitat amb què es va construir, les diferents proves de tipologies, perquè en el fons hi ha una gran varietat de tipologies de vivenda a dins de cada un d'aquests blocs, des de 3 a 8 habitacions per vivenda, amb diferents configuracions, però sempre buscant grans espais verds, grans obertures als parcs i zones ajardinades que acaben sent un dels trets característics d'aquest paisatge, a part d'alguns elements evidentment més singulars. Per tant, amb el Canòdrom entenem que es tanca la construcció del barri en si fins a construir aquest relleu, que seria un estat de l'art, en quin moment estem ara, i en què es visibilitza com Congrés té una porositat que contrasta molt amb els dos teixits urbans que l'envolten a banda i banda. A nivell d'alçades, si anem a fer un zoom ja més concret sobre el barri de Congrés, veiem que ens trobem amb alçades de 10 plantes i més,
al voltant de la plaça del Congrés, en aquestes torres en forma de creu, amb edificis pont i que contrasten molt amb tot el barri d'Indians, que encara trobem molta caseta d'aquesta que hem proposat de tenir almenys en el catàleg, de planta baixa més 1, més 2, molt màxim. Per tant, una porositat que ens interessa, unes divergències amb les paletes de colors que s'estan utilitzant actualment, que per nosaltres les llegim com una fragilitat, en tot cas per la preservació d'un patrimoni arquitectònic del segle XX que creiem que és important posar en valor i que nosaltres hem descobert i hem disfrutat, diguéssim. I després també una varietat de materials, fins i tot amb la urbanització dels carrers de Congrés. Per tant, des de la banda tant pública com privada s'ha anat esborrant una mica aquesta identitat del polígon que creiem que és important. Aquí veieu una mica la diversitat de materials i fins a quin punt les substitucions de materials poden arribar a ser molt burdes, passar de materials que tenien una certa qualitat a rajoles de lavabo per una entrada principal d'un edifici. Però tots aquests petits detalls, que jo crec que és del que va el paisatge urbà, entre aquestes escales de ciutat, de barri i d'edifici, es pot tornar a refer identitats o es poden perdre identitats. I per tant, aquí posem un punt de preocupació. Després també els espais ajardinats. Espais ajardinats que heu de pensar que, per exemple, en aquesta illa no només era un espai verd, era tot un camp de futbol que s'inscrivia en aquest pati. Per tant, era una voluntat que la gent tingués accés al verd, tingués més de 8 metres quadrats. Cada un dels habitants que vivien en aquest polígon, estem parlant de 2.500 vivendes i 315 locals comercials, però amb una ràtio de metres quadrats per habitant mai vista a Barcelona, sens dubte, i encara ara està fora de tota mitja, per dir-ho d'alguna manera. Això sí, espais que amb el temps també estan revellits, la vegetació ha anat envellint-se també i a vegades s'hi han anat fent intervencions per voluntat dels veïns, potser no prou organitzades o potser no prou coordinades com perquè no es vagi desdibuixant també les idees principals que hi havia en la jardineria de cada una d'aquestes parts. Per això també s'ha fet un especial esforç per fer un aixecament dels arbres que hi ha, de la vegetació, de l'estat en què està, per intentar veure com es podria, implementant algunes mesures de gestió del verd, millorar aquesta legibilitat dels paisatges, que en el fons tenen la complexitat que alguns són paisatges i jardins que són públics, algunes són àrees privades que han de mantenir les comunitats, i hi ha un punt en què és difícil d'entendre de qui és la responsabilitat i com es pot gestionar millor això. Dit això, cada un d'aquests espais verds és important i ens va fer il·lusió intentar explicar un plànol de paisatges sonors, de fins a quin punt cada un d'aquests espais verds que tu disfrutes quan estàs a dins del polígon arribes a tenir unes sensacions acústiques que et transporten a una altra realitat, diguéssim. Cap mena de soroll urbà, arribes a no sentir els autobusos i entrar en uns sons que en el fons es nota que hi ha una diversitat d'ocells en cada una d'aquestes illes que els podíem com avaluar i ens va donar la sensació que era un bon complement per explicar això, per explicar el verd a dins de Congrés com a gran punt important. I després el tercer ítem que ens semblava destacable de Congrés és que justament per el fet d'haver sigut un polígon construït tot en el mateix moment, en què tots els habitants per sorteig i per punts, diguéssim, segons un perfil sociològic i uns paràmetres, van accedir a la vivenda al mateix temps, és un barri especialment envellit. També hem comptat, per sort, amb estudis socials i gent que estava ja treballant en aquest àmbit, però segurament en el punt on més es reflexa això és en el comerç del barri, perquè ens trobem en un barri amb un petit comerç que era molt de botiga de proximitat, la peluqueria, la petita empresa que donava servei a tota aquesta gent que vivia aquí i una vegada tornes a fer l'aixecament de les activitats, veiem com el barri s'està buidant d'aquest petit comerç, també perquè penseu que aquí tenim els hipercors, tenim grans mercats, però tenim unes polaritats a nivell comercial que
costa vèncer, per dir-ho d'alguna manera, estan a 2 passos del Corte Inglés i de l'Hipercor. Però a la vegada també perquè aquestes botigues estaven regentades per gent d'una edat i al pujar tantíssim la mitja del barri, les botigues van quedant buides, van plegant i acaben generant un paisatge de l'obsolescència, de tots aquests 315 locals que a poc van perdent la persona que els gestiona, es baixa persiana i quan es baixa persiana perdem tots una petita part de la ciutat, perquè ja no tenim aquest tu a tu, aquest espai que en el fons és una continuïtat dels espais públics en planta baixa i que donen aquell control social que parlava la Jane Jacobs. Per tant, puja el nivell d'inseguretat. I aquest és el següent raonament que ens fem. Aquesta sensació d'inseguretat, que per al que hem vist és absolutament infundada, en el sentit que les estadístiques a nivell de districte ens diuen no hi ha pas més delinqüència aquí, no hi ha pas més problemes que en un altre lloc, però en canvi sí que a nivell de sensació la gent ho percep Congrés encara com un lloc, en tot cas, en què transites d'una manera molt diferent que indians, curiosament. Indians encara podríem dir que s'assembla més a Gràcia, hi ha més vida comercial i aquí, entre els grans espais verds, la falta d'activitat en les plantes baixes, tenen un efecte sobre la població que en el fons nosaltres intentem dibuixar en aquest plànol que també explica un element morfològic que ajuda a això, que són els passatges. Veieu aquests petits passatges que sempre et permeten moure't, a part de pels carrers, entre cada un dels blocs, sempre trobes un petit passatge d'1 metre, 1 metre i mig, que et permet fer aquesta mobilitat, que són aquest recull de passatges que veieu aquí. Tots aquests elements acaben determinant una manera de moure's i de viure al barri, de la mateixa gent del barri respecte d'aquestes morfologies. I aquestes fragilitats creiem que són les que s'haurien d'endreçar amb els objectius de qualitat que us proposarem a continuació. Per tant, la primera reflexió des de la nostra unitat de paisatge és que realment no podíem fer-ne una UPU, no podíem fer una unitat de paisatge urbà única, per tant, expliquem com aquesta necessitat de dir no, és que tant a nivell del patrimoni arquitectònic, dels seus paisatges, del verd, de la infraestructura verda, tot va agafant com 2 entitats que poden subsumir-se en una sola línia que tampoc no acaba de quadrar i que no és tan exacta, però que la podem anar llegint des de la morfologia urbana de la ciutat, amb els equipaments i amb tots els raonaments que anàvem avançant sobre aquest àmbit. Per tant, equipaments i verd veiem com es contrasta, ja no diguem quan entrem a veure el planejament real, veieu la concentració de 6 i 7, per tant, d'equipaments i espais públics versus la densitat i de la resta d'entorn, que en el fons li dona continuïtat molt més en el barri del Guinardó, i aquest potencial d'intentar trobar petites continuïtats entre cada una d'aquestes illes si tinguéssim una proposta de com regenerar aquests espais que a vegades són pàrquings. O sigui, això que veieu aquí en verd acabat convertit, és una zona verda que els veïns han acabat convertint en un pàrquing asfaltat. Per tant, anar pensant com a la gestió d'aquests espais, si es pensa d'una manera, podria donar una relectura i una oportunitat. Després, una altra lectura des de les visibilitats fetes des de tots els carrers, senzillament per exposar i posar a la vista les alçades i la visibilitat d'aquest punt, que era un dels nodes que havíem parlat, al principi. Per tant, els grans edificis de Meridiana, aquest trencament de Meridiana, com ens afecta, i en canvi com els altres carrers com Garcilaso senzillament ens va ensenyant com una certa diversitat amb les alçades. Per acabar, senzillament dient, nosaltres la nostra lectura es sintetitza en aquest plànol de síntesi i amb 10 propostes que són senzillament trobar una manera de connectar el barri amb els connectors verds, diguéssim, de l'Agenda 2020, que ja n'hi havia un que era Collserola Fòrum, però intentar linkar-ho amb aquest nostre i amb el barri del Guinardó, recomanar un treball més exhaustiu sobre els 3 nodes i els espais públics que aquests generen, que creiem que són el punt d'oportunitat perquè són punt de trobada i de costura entre també diferents barris com Vila Piscina, Guinardó, Congrés, Indians, i per tant són punts que s'hauria d'extremar la cura perquè queden normalment molt a l'esquena de cada una d'aquestes entitats.
Treball també amb espai públic i equipaments, biblioteques, centres sanitaris que en el fons corresponen a diferents districtes i que per això potser no s'acaba de visibilitzar un paisatge urbà comú. Aquest treball de secció creuada, en el fons de la Meridiana, que és molt necessari, interessant i sobre el qual tenim alguna proposta específica, diguéssim, perquè el planejament ens permetria connectar sota d'un equipament, fer un pas que ens permetés connectar, per exemple, la plaça del Canòdrom amb l'altra banda de la Meridiana a través dels Jardins de l'Amistat. Per tant, coses que podem concretar quasi bé a un projecte urbà concretíssim, coses que són reflexions més generals, com intentar trobar uns recorreguts escolars que articulin tots els centres i escoles, que no són poques, des de l'Escola Arrel, l'Institut, el Centre Escolar Ferran Clua, que situem a la part nord, dins d'uns camins escolars que reaprofitin aquests passatges que dèiem, que de moment són passatges que donen aquesta sensació d'inseguretat. La reflexió sobre els materials que us feia intentant proposar una normativa a nivell de materials i colors, que això és una cosa que alguns municipis, a vegades a la costa, com Cadaqués, han arribat a implantar amb èxit i per tant creiem que seria una bona guia per tal que totes les comunitats de veïns que estan dins d'aquell mateix polígon tinguessin ells mateixos una certa aspiració a anar buscant una carta de colors, uns materials que torni a donar i posar en valor el patrimoni de l'arquitectura moderna que és Congrés, que en el fons jo crec que és un valor que hauríem de tenir potenciat dins de la ciutat de Barcelona en general. I amb això una mica és el resum al patrimoni, com es podria consolidar una illa ambiental al voltant d'Indians que ja funciona molt com una superilla, si voleu, en si. I això són les 4 direccions que en el fons nosaltres pensem que amb aquests objectius de qualitat, que cadascú té la seva escala i la seva forma, perquè en el fons cadascú necessita, alguns són més un tema de comunicació, els altres poden ser una normativa escrita, l'altre és un tema de planejament, però que creiem que sí que indiquen 10 portes, 10 pinzellades en què es podria fer una millora del paisatge urbà d'aquest barri. Ja està.